Per què ens sentim tan bé en contacte amb l'aigua? Serà perquè més del 70% del nostre pes és aigua? Aquest element que la natura ens mostra perquè en siguem més conscients. Memòries líquides, veus del safareig, és un espectacle que parla de l'aigua i de les emocions relacionades amb les feines de rentar la roba. Era tota una aventura anar a rentar la roba i els safarejos, les basses, els rius, eren molt més que un espai de treball. Eren un espai de trobada, de socialització, de festa, de pors, d'alegries, de sentiments compartits, de transgressió, de revoltes, sí, de revoltes. Us convido a venir en alguna de les presentacions arreu de Catalunya i més enllà i a viure aquestes memòries líquides i escoltar les històries que ningú ens ha explicat als llibres.